Josep Monràs, alcalde de la ciutat i amic del mestre Abelló. Bé, la vinculació amb el mestre Abelló, el Joan Abelló, és de feia força temps i més de l'àmbit de la responsabilitat que tenia des de l'Ajuntament i on des del primer moment, fins i tot amb el meu nomenament com a alcalde, la relació es va intensificar i per tant em permeto dir que era una relació d'amistat personal. I per tant l'elecció d'aquest quadre té una mica a veure amb aquesta relació personal amb l'Abelló, amb els records de l'època amb el que s'ha pintat aquest quadre, l'any 87, i fonamentalment perquè ve a pintar la imatge dolça, la imatge que tenim permanentment en el nostre record de la plana vallesana, especialment de l'àmbit de Gallecs. I per tant són uns colors molt intensos, molt vius, molt característics del mestre Abelló i en definitiva l'any 87 aquest espai que hi ha just darrere meu encara tenia incertesa de futur i en el moment actual és un espai salvat per la ciutat, salvat pel país. I per tant tot això em porta a haver escollit aquesta mirada meva respecte a aquest quadre que és Gallecs, la plana vallesana, i un quadre molt característic de l'Abelló. Bé, jo crec que també pel moment oportú de l'any 87 de la seva pintura i a més l'any 87 perquè marca també una tornada d'un viatge a Europa i una anada cap a un viatge a Àfrica i per tant sempre el que intentava fer a l'Abelló és retornar a casa en el sentit pictòric de la paraula, no? I per tant l'espai de Gallecs també ha estat sempre un espai molt estimat pel mestre Abelló, sempre que tenia un moment anava a pintar els diferents mosaics que es produeixen en aquest àmbit tan fantàstic que és Gallecs i en definitiva tot això fa que aquest conjunt de visions, de sentiments, d'imatges de la ciutat aporti que hagi escollit aquest quadre. Bé, el mestre Abelló crec que també és una singularitat d'aquest quadre. Eren quadres per recollir, no per vendre, en el sentit que ell sempre treballava amb aquesta gran il·lusió de que tota la seva gran col·lecció d'obra pogués estar recollida a la seva ciutat, Mollet del Vallès. I per tant, quan vam signar l'acord que hi hagués aquesta donació, el conjunt de quadres d'aquesta col·lecció del mestre Abelló forma part del patrimoni de la ciutat que el conjunt de ciutadans i ciutadanes de Mollet se'n senten d'allò més orgullós de tenir aquest gran patrimoni. I per tant, la col·lecció Abelló és una col·lecció reconeguda no solament a Mollet, no solament a Catalunya, sinó a nivell internacional per la pròpia obra Abelló i per totes aquelles obres que acompanyen aquesta obra del mestre. Per la ciutat, el tenir el Museu Abelló significa un element de promoció importantíssima de la ciutat, més enllà de la promoció de la pròpia obra Abelló, i en definitiva significa que moltes persones d'arreu venen a visitar la nostra ciutat amb l'excusa de visitar tota aquella obra que fa patent en aquest Museu Municipal de Mollet. Per tant, Abelló ens ha permès trencar fronteres, donant-se a conèixer molt més enllà, fins i tot, de Catalunya. Moltes d'aquestes exposicions amb obra Abelló s'han exposat arreu del món i, en definitiva, això és novament un orgull per la ciutat.